Veneratum est, va manifestar el doctor Jesús Sobregrau, amb un lleuger tremolor de veu, gairebé imperceptible, i de seguida va comprendre que aquell diagnòstic de mort per enverinament era sinònim de mal averany. A la sala de cirurgia de la fortalesa militar de la Ciutadella s'havia fet el silenci, un silenci dens i opressiu. La cambra, d'uns 60 peus de llarg i 30 d'amplada, es feia servir habitualment per efectuar operacions menors, com a infermeria i com a estança de facultatiu de guàrdia. Les parets, enrajolades amb taulellets, estaven cobertes per vitrines que contenien material de cures. Únicament disposava d'una petita finestra, orientada a llevant, que aquella nit freda, de finals del mes de febrer, es mantenia tancada. El jove metge, de comportament tranquil i de finor al rostre, aliè a les mirades neguitoses que creuaven la resta dels circumdants, romania inclinat sobre el cadàver, estès en una taula de pedra. A tocar de les seves mans, descansaven els instruments que s'havien fet servir per practicar la dissecció clínica: escalpels, tisores, pinces, estilets, serres, ganivets, cisalles, un trepant de corona, el compàs de gruixos. Molt a prop, a sobre d'una pila de marbre, hi havia un llibrell amb aigua, un parell de gerres de terrissa, pastilles de sabó, esponges i tovalloles. Enverinament? Està segur, doctor? Va sentir que preguntava el tinent d'artilleria, Daniel Alabau de Marco. Completament segur? L'oficial, per evitar la desagradable flaire que provenia de les entranyes del difunt, es cobria la boca i el nas amb un mocador perfumat, amb aigua de gessamí.